Des de molt petits tenim integrat al llenguatge paraules com un quart o com la meitat i reconeixem aquestes peces com un quart i una meitat abans d'haver parlat de fraccions a l'escola. Per tant, aquestes dues peces poden ser un bon punt de partida per introduir les altres. Per què aquesta peça és un quart? Doncs perquè si en tenim 4, tenim la unitat sencera. Per tant, quan els parlem d'un cinquè, ells ja sabran dins que amb 5 peces d'un cinquè tenim la unitat sencera o amb un sisè necessitem 6 peces per tenir la unitat sencera. Una altra cosa que també els és lògica és pensar que 3 quarts són 3 peces d'un quart. Per tant, 3 cinquens seran 3 peces d'un cinquè o 2 vuitens seran 2 peces d'un vuitè. Això ens serveix per introduir o per deixar clar quina és la intenció de la paraula numerador i denominador en una fracció. El numerador és el que ens diu quantes peces tenim. I si tenim 3 vuitens, estem parlant que hi ha 3 peces. I si tenim 3 sisens, són 3 peces, però d'aquest tipus. En canvi, el denominador és el que ens dona nom. I això són quarts, això són vuitens, això són sisens. Està bé veure d'on venen les paraules perquè ens és més fàcil explicar-los després quin sentit tenen i fer-les servir en propietat. El cercle de fraccions és una molt bona eina perquè té implícita la unitat. Quan nosaltres parlem d'un quart, de seguida visualitzem tota la unitat i no hem de fer allò de dibuixar-ne 5 i pintar-ne 3. El que passa és que té la dificultat de que els costa dibuixar-la. Si els és fàcil amb un cercle dibuixar la meitat, dibuixar els quarts, també dibuixen de seguida els vuitens partint els quarts per la meitat, però si els demanem que dibuixin cinquens, de vegades fan això, i quan han vist que els hi falta una, en parteixen una per la meitat i dirien que aquestes peces són cinquens. Altres nens el que fan és partir així per la meitat i buscar la manera de fer-ne 5, i també és un repartiment molt propi de les edats quan comencen a representar fraccions. El que passa és que no ens hem de quedar aquí i no ens hem de pensar només que s'hagin equivocat, sinó que els podem fer-ne parlar, i moltes vegades els nens mateixos diuen «Ai, és veritat, he fet 3 quarts i he fet 2 vuitens», perquè ja veuen que les peces són diferents. I en aquest cas, moltes vegades són capaços de dir-nos que han fet 2 peces de quart i que les de baix són sisens, perquè si tinguéssim la volta sencera en tindríem 6.